Hola, molt bona vesprada. Així em veuen molt ben acompanyat quan arriba el temps de magazín a Telesafor, perquè anem a parlar de persones involucrades en primera línia en, i segur que sona, la pujada nocturna al Mondúber. Sí, arriba a la seva edició número 19. Això què vol dir? Que ja està més que consolidada i és molta la gent que espera aquest moment, aquesta cita anual en aquesta pujada nocturna al Mondúber, que està organitzada per Amics de la Natura de Marxuquera i amb nosaltres el seu president, Vicent Alonso. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada per a tots. Bueno, arriba de nou la pujada nocturna al Mondúber. Ara en parlarem de com es preveu aquesta pujada tan, tan atractiva i relaxant, no? I que enguany recupera la col·laboració i segur que això no fa més que començar aquesta estreta col·laboració de la mà del Consell de Joves de Gandia i amb nosaltres el seu vicepresident, Salva Tamarit. Salva, bona vesprada. Hola, bona vesprada a tots. Després veurem també aquesta implicació de la joventut de Gandia i per extensió de la comarca de la Safor en aquesta pujada nocturna al Mondúber, que serà el pròxim dissabte, no? Dia 20. El dia 20 serà la pròxima pujada al Mondúber. No és la nova, és la que ja fa 19, entonces no és nova. Per sort, ha aguantat ahí prou de temps i cada vegada n'hi ha més gent que s'apunta. Enguany anem a limitar-ho a 300, ho dic perquè el que vulgui apuntar-se pues, que ho sàpiga, que anem a limitar-ho a 300 perquè no es desmadre i es desvirtue, que com bé has dit tu, és una pujada on és familiar, n'hi ha gent més jove, n'hi ha gent més major, n'hi ha de tots, però que en el fons és per relaxar-se, per estar mirant la lluna, estar disfrutant dels paisatges, i en guany, conforme has comentat, tindré l'alegria de la joventut, que sempre té una alegria especial i una sàvia nova. El Consell de la Joventut s'ha volcat i nosaltres anem a aprofitar-ho. Com a Consell de Joves de Gandia, vicepresident, la gent jove està animant-se per anar este dissabte a la pujada nocturna al Mondúber? Home, està animant-se a poc a poc. Després, conforme anem pujant ja totes les redes socials i tot, suposo que s'animarà tot un poc més. És una col·laboració molt forta que fem juntar Amics de la Natura i la veritat és que espere i aposte que siga una gran avantatge per a tots els joves perquè puguem fer ixa pujada al Mondúber tan bonica que és. Sí. És de nit i estem dient, pues, quina calor, però no, és de nit, és a dir, que la temperatura més o menys acompanyarà, no?, per a fer aquesta pujada. La gent pot estar tranquil·la perquè està hi haguent diferència entre 4 i 5 graus de la que està allà dalt, la temperatura d'allà dalt i la d'ací baix. O sigui que quan així estem abraçant-nos de calor, sí. Puges allà dalt i, a més, per la situació que té, a l'altura que està, corre una brisa normalment molt fresqueta i és una gràcia. O sigui, no tenim aire condicionat allà, no molt fa falta. No fa falta. Jo diria de tot, pues, no sé, n'hi ha, jo diria moltes coses, quizá calga ressaltar pues, dues coses. Pels que tenen que vindre nous, animar-los, perquè és una xicoteta aventura, deixar-se la monotonia, deixar-se la tele, diuen, no parles mal de la tele, no parla ni mal, ni bé, que se la deixen. I que... En mesura tot està bé. Però jo dic que proven un dia de deixar-se-la, caminar, fer esport, pujar tranquil·les, no arriba a 4 quilòmetres, o sigui, vull dir-te que no és pesat. No és pesat. Competitiu, ni molt menys. Es puja totalment relaxat i s'acaba a les 12, se'n baixa tranquil·lament, però jo diria als nous, que és una xicoteta aventura, que val la pena provar-la. El que és de per Gandia i no ha pujat al Mondúber, no vull que el mati ni molt menys, no? Però que faci el favor de provar. I de fet està escrivint-se ja gent de fora també, que per els altres anys s'ha enterat. Els nous que facin la prova, que és una aventura molt bonica, molt romàntica, molt tranquil·la, el dona temps de meditar. Meditar i pensar si anem bé en el camí que portem de destrossar el planeta. És el tema normal que es parla allà dalt, no sols dels plàstics, no? Perquè el millor diuen que s'han mort no sé quants en accidents de moto i de cotxe, però no diuen que el millor per problemes de contaminació atmosfèrica estan morint-se 10 voltes més gent. Bueno, pues tot això per pensar dels aliments, de diverses coses que estem menjant, allí és un lloc per meditar, per estar tranquil. Els que ja han pujat altres vegades, només dir-los, bueno, mos veguem allí dalt, perquè és una alegria de molts companys, de Quatretonda, de Bas, de Simat, està l'Aureli que puja en la burreta, hi ha tavernes, Rotova, n'hi ha molts pobles, n'hi ha fins a 15 pobles de Xeresa, Xerajo i demés que pugen, i és una alegria molt gran el vore-mos, el fet de vore-mos perquè són gent que sintonitzem en el medi ambient, no soles en el senderisme. I a més, tot arrencarà, tinc que ser anotat, a les 9 de la nit des de l'inici de la pista forestal de la Droba, no?
Sí, el previst és que a les 9 allí donem uns consells de que no es pot, no es deu de fumar, perquè a mi no m'agrada, ni a nosaltres mos agrada prohibir ninguna cosa, però no es deu de fumar allí, es deu, no m'agrada tampoc portar les linternes, perquè hi ha que tindre en compte una cosa, que quan parles en un i li pega la llum a la vista estàs molestant-lo. I no fa falta linternes perquè ja procurem fer-ho junt a la lluna plena, que serà el dijous dia 16. Entonces, al cap d'un temps, la vista s'habitua a aquesta llum i no fa falta ninguna pila per veure's bé. Sí. I la idea és pues, que pugem tranquil·lets, que es porten el bocata, nosaltres a mitjan de la puja els donarem una botella d'aigua en un grapat de cacauets perquè fruits sempre són bons. Els hidratos de carbono van bé. Exacte. Descansen i acabant d'allà els donarem un refresc d'una cervesa, Coca-Cola o el que siga, unes cacauetes i unes olivetes. Tot això és per tots els que vinguin. Sí. Bueno, les inscripcions hem de dir que es poden formalitzar en la web, www.stlsport.com. Ahí es poden realitzar les inscripcions per a participar en aquesta pujada nocturna al Montúber per a este pròxim dissabte, dia 20. Important, la joventut. A més, estem parlant del Consell de Joves de Gandia, que en este cas, Salva, coneix molt bé el que és el disfrutar del medi ambient en el nostre entorn. Ahí està el Consell de Joves encarregant-se d'aquest voluntariat ecològic que tracteu. A més, estem parlant d'una zona, encara que més cap a baix, a la Marxuquera, que es va veure afectada per aquest incendi el passat estiu originat en Llutxent. És a dir, que és important la participació del Consell de Joves en qüestions, iniciatives que estan relacionades amb el medi ambient, no? Disfrutar del nostre entorn. Sí, és més, una de les activitats que teníem programades per a aquest voluntariat ecològic, una de les activitats era l'ajudar o el participar en aquesta puja al Montúber, a part d'altres que n'hi ha, però una de les més importants que teníem era la puja al Montúber, ja que per a tota la gent que n'hi ha participant en el voluntariat ecològic pugui conèixer el que és el Montúber i tot el que tenim, tot el que n'hi ha a la Safor, que no ho coneixen segurament. És una de les coses, una de les propostes que el voluntariat ecològic i el Consell de Joves ha fet possible gràcies a ells per a poder fer-se pujar al Montúber i participar en ells per a poder fer que tots els xiquets puguen veure el que n'hi ha en la Safor. A treure el futur, no? A mig de la natura de Marxuquera. Jo aprofite per a difondre, per a dir a la gent que el grup Amics de la Natura quizá mos coneguen més per a les excursions que estem fent l'any, sobre unes 20 excursions d'un grau mitjà o menut, no són molt llargues, que poden participar molta gent, però també aprofite per dir que, a part d'aquesta preocupació nostra de la junta directiva que tenim, també ens preocupem, com per exemple, donar xerrades sobre la conservació dels aliments de proximitat, que a voltes s'estropegen les taronges, els nis, la forma de conservar-los ecològicament. Sí. També ens hem preocupat de fer una exposició de Jesús Vilaplana, persona molt coneguda i molt apreciada per la joventut i també per al nostre grup, que es col·labora des de fa molts anys, i també conferències com és el problema dels plàstics, que també de forma altruista ha vingut Miguel Rodilla. Entonces, aquestes coses és important que la gent sàpiga que nosaltres, el grup Amics de la Natura, estem al costat de qualsevol per difondre, per conscienciar. També en el tema de l'incendi, és una cosa sèria, és una cosa preocupant, hi havia qui estàvem preocupats per si nosaltres col·laboràvem o no. I tinc que dir-vos que nosaltres vam estar col·laborant amb el de Marxuquera Verda, han fet un grup d'apoio a Marxuquera Verda, han demanat una parcel·la que ja està concedida, si no estic enganyat, per part de l'Ajuntament, per llevar tot el cremat, aprofitar els arbres que rebroten, cuidar-los, i estem disposats, a part de pujar al Montúber, ara de forma especial en la joventut, a fer coses que els atraguen a ells, a col·laborar, ajudant-los a organitzar, perquè la joventut és el dia de demà, és que tenen que portar els temes, els problemes, la política i tot. I nosaltres estem molt preocupats de veure que la gent, quan hi ha qualsevol acte de futbol, de lo que siga, el tema del medi ambient passa olímpicament. No són sols els plàstics, no són sols la contaminació atmosfèrica, que cada dia hi ha més contaminació per els cotxes i demés. És, en general, que el desgel, el canvi climàtic, és una cosa que jo penso que és precís, que per nassos hem de conscienciar-nos. I ahir és quan demanem ajuda als joves. I de bon grau han respost, i penso que els joves i els menys joves hem d'estar a l'altura de mires, de dir, bueno, darrere de vosaltres no vindran uns altres. No dirà, doncs jo, com ja tinc una edat, jo tinc 70 anys, aprofite per dir-ho. I me sent jove, me sent amb ganes de conscienciar i de dir a la gent,
ja està bé d'actuar de forma tan irresponsable, perquè ja no aguanta més el planeta, estem destrossant els animals, els medis i moltes coses. És una responsabilitat de tota la societat. Vicent, Salva, moltes gràcies per acompanyar-nos i per donar-nos aquests detalls d'aquesta pròxima cita, del pròxim dissabte, a més a pujada nocturna al Mundo. Moltes gràcies, fins una pròxima. A vosaltres per ajudar-nos a col·laborar, que és una col·laboració molt bona, el que sàpiga tota la gent, els nostres plantejaments, la pujada i tot, i aprofitar perquè els joves pues, també s'apunten. Tots, ningú s'escapa, gràcies. Posem el punt i seguit perquè anem ara fins al Centre Històric Comercial de Gandia, perquè suposo que s'han enterat, estem en plenes rebaixes d'estiu. I volem saber com està desenvolupant-se aquesta campanya, agafant com a exemple el Centre Històric Comercial de Gandia, però també per a recordar un poc aquesta revista, la primera revista del Centre Històric Comercial, Shopping Magazine, i altres qüestions. D'això hem parlat amb el president del Centre Històric Comercial de Gandia, Pedro Izquierdo. Anem a veure l'entrevista. Efectivament, ens hem vingut ací al carrer Major en el context del Centre Històric Comercial Gandia per a parlar de Shopping Magazine. És el primer número de la nova revista que s'ha editat des d'aquest teixit comercial en ple Centre Històric de Gandia. La tenim calenteta, calenteta. Anem a conèixer el seu contingut, però anem a aprofitar que estem en plena temporada de rebaixa d'estiu, que molta gent l'aprofita i volem saber realment si és així, quina és l'activitat. I tenim un exemple ací en esta botiga amb Sara López de la botiga Saqueta. Sara, bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Bueno, esteu en plena temporada de rebaixes, acaba de començar. Estem en estiu, així la gent va a buscar sol platja, però crec que també n'hi ha molta compra, no? Així. També venen a buscar bones rebaixes i bones ofertes per refrescar-se, sí. Per tant, és important perquè la gent aprofita per aquest tòpic de que així la gent se'n va a la costa. N'hi ha molta activitat durant juliol i agost, no? Tots els mesos, tota la temporada de rebaixes. Lo cert és que darrere de la campanya de Nadal diríem que és un poc la més forta per al nostre comerç. La següent és el... És l'estiu, al final així ve molta gent, n'hi ha molta activitat i sí, hi ha molt de moviment, sí. I més que durarà, no, la campanya? Per favor, a veure què podem fer. Bueno, això de treballar en ple estiu així és a gust, no? Perquè a més, vos han posat així uns sombrais més que atractius, es treballa a gust així, no? La veritat és que estem de categoria, la gent passa, això és molt divertit també, és un atractiu més, passen, es fan fotos, tal, sí, la veritat és que estem molt a gust. Perfecte, Sara, moltes gràcies, a continuar treballant i a disfrutar de l'estiu. A vosaltres, sí, igualment. Nosaltres seguim, així en el temps de Magazine Atresafor, perquè, clar, estem així en el Centre Històric Comercial Gandia i tenim així al seu president, Pedro Izquierdo. Pedro, muy buenas tardes. Muy buenas tardes, Dani, ¿cómo estáis? Oye, estábamos hablando con Sara, que aquí os habéis colocado unos paraguas, que es todo un atractivo turístico, ¿no?, para la gente que viene aquí de shopping. Pues sí, la verdad es que sí, tiene mucha, mucha alegría, el color ya sabes que es vida y esto pues nos está dando mucha vida a la calle, la gente pues está viniendo a verse, a verlo, a hacerse fotografía, yo qué sé, forma parte un poco del recorrido. Oye, supongo que pues será costoso porque llenar, por ejemplo, en este caso estamos en la calle Mayor, llenar toda la calle Mayor sería un poco excesivo, ¿no? Hombre, la verdad es que sí, y aparte pues eso, que en todos los sitios no se pueden colocar los anclajes para hacerlo, aparte pues el coste pues se dispara sobremanera y pues eso, ya sabes que los recursos que tenemos pues son aparte basados un poco en el trabajo de todos y se nos iba un poquito. Esto en este caso ha sido contando con el apoyo del ayuntamiento que siempre está con nosotros para cualquier cosita de estas, pero vamos, es lo que había estructurado para ahora. Una cosita, la excusa de venir aquí a volver a hablar contigo es esta revista, Shopping Magazine, que la verdad os ha dado buen resultado, ¿no? Un trabajo duro, pero ha valido la pena. ¿Y cuál es el objetivo de esta revista, Shopping Magazine? Pues mira, en cuanto al trabajo, que creo que es casi lo primero a mencionar, ha sido desbordante porque, como ya hemos comentado en otras ocasiones, las previsiones que tenía era salir a la venta, como siempre hacemos con todas las promociones y campañas que hacemos, y teníamos estimado pues eso, hacer 15, 20 páginas, a ver cómo respondía la gente, y pues nos hemos dado cuenta que, como siempre, pues la gente está con nosotros y se involucra en cualquier tipo de acción que hacemos. 90 y tantos % de comercio que hemos participado en la revista, ¿no? Entonces, claro, los tiempos que teníamos eran para salir en verano a la calle, ¿no? Porque queremos llegar a lo que es playa, a todos los hoteles, oficinas de información, el ferry transmediterránea. ¿Qué pasa? Que como teníamos previsto hacer esas 15 o 20 páginas, nuestro tiempo se ha tenido que multiplicar. Al final
se han ido a 96, entonces claro, se ha condensado demasiado. El equipo que ha estado trabajando en ella, pues muchos días comiendo en la oficina, muchas noches trabajando, y pues yo creo que al final ha salido un trabajo bastante, bastante bueno. Estamos muy orgullosos y satisfechos de lo que ha pasado alrededor de la revista. Bueno, tenemos aquí la revista, yo creo que la cojas y que me vayas repasando un poco en cuanto a contenido, porque no se trata, es un contenido súper variado, ¿no?, el que tenemos en la revista. Claro, mira qué casualidad, cadena ser. Claro, tú piensas que la oferta que tenemos en el centro histórico pues es muy amplia, ¿no? Tenemos de todo tipo de sectores, tenemos gastronomía, tenemos cultura. Cultura, pues además es que nos cedió su espacio Balbina, la directora de Palacio Ducal, pues para hacer la presentación, que pues ya como estuvisteis allí ya sabéis de qué estamos hablando. Pues es ese entorno tan especial que tenemos aquí, afortunadamente, y gracias a la cesión de Balbina pues pudimos disfrutar de ese entorno, ¿no? Gastronomía, pues qué vamos a decir, fíjate todos los restaurantes que tenemos y estamos muy, muy contentos, ¿no? Y en cuanto a comercio, pues es que empiezas y piezas ópticas, ropa, calzado, todo, tenemos de todo alrededor de este centro tan, tan especial. Decíamos que se ha implicado prácticamente todos los que están se han involucrado, ¿no?, en esta revista Shopping Magazine. Sí, ya no nos sorprende tanto porque cuando hicimos, por ejemplo, la presentación de la nueva marca, pues también hubo una implicación masiva, ¿no? Y ahora ha sido, pero es que lo de ahora ha sido, ya te digo, 94-95% de comercio. Ha sido algo de, vamos, estamos muy, muy contentos con nuestro comercio de, pues eso, cuando haces cualquier cosa que siempre responde. Bueno, y esta revista la podemos encontrar, supongo, en los diferentes comercios, ¿no? Sí, la vamos a, ya se está repartiendo, se ha repartido de hecho en todo el comercio del centro histórico, y hoy ya se está empezando a repartir por la playa. Queremos que esté en los hoteles de la playa, como te comentaba también, en el ferry se van a repartir, y oficinas de información y turismo, un poco pues para que, porque al final nosotros es algo que al haber participado te gusta tenerla en la mano, sí. Pero también está enfocado a que el turista que viene pues le eche un ojo y vea qué comercio tenemos aquí en la ciudad, en el centro, ¿sabes? Y pues ya puedan venir y disfrutar del entorno que tenemos y del comercio. Estamos en plena temporada de rebaja, la campaña, que se demuestra, nos comentaba Sara de Saqueta, que la gente viene aquí a Gandía como destino turístico buscando ese sol y playa, pero vienen a Gandía a ver su cultura, a ver sus edificios históricos, ese patrimonio, y también de compras, porque hay buenas marcas aquí. Hombre, pues fíjate, ahora mismo estamos pasando por la puerta de Springfield, sí. Son comercios nuevos que se están instalando en nuestras calles, y la verdad es que es una suerte poder contar con este tipo de comercio. Tenemos nuestro comercio tradicional de toda la vida, también hemos hecho un spot en el cual sale reflejado todo ese comercio de tradición, toda esa mano de obra histórica que tenemos aquí trabajando con nosotros, pero bien es cierto que hoy en día el comercio pues también tiene y necesitamos de estas marcas de renombre internacionales, ¿no? Y podemos contar con ellas, afortunadamente, es una suerte. Y el turista que viene, pues a través de esta revista queremos que sea conocedor de todas esas marcas que tenemos aquí para que disfrute de las compras. Bueno, una guía completísima que seguro que estará en Fitur, en el próximo Fitur. Sí, vamos a intentar que así sea, porque aparte, pues eso, las conversaciones con el ayuntamiento, cualquier cosa que, de hecho, ha colaborado con la revista, y cualquier cosa que planteamos, pues siempre está con nosotros, ¿sabes? Está muy bien. Una cosa, Pedro, acabas de nombrar hace un momento ese spot promocional que presenta. Presentasteis el mismo día que presentasteis la revista en el Palau Ducal de aquí de la ciudad ducal. Un spot en el que tú destacabas en tu discurso que se quiere reflejar y dejar bien claro ese carácter de detalle y de cercanía que identifica al Centro Histórico Comercial de Gandía. Pues sí, porque pues te comento, más allá de estas nuevas marcas y estas, bueno, nuevas marcas, ¿no?, estas marcas internacionales, sí. Si hay algo que nos enorgullece en nuestro centro, pues es contar con el comercio tradicional, que hay comercios que llevan aquí dos o tres generaciones. Es que eso no tiene nombre, el poder mantener un comercio vivo durante tanto tiempo y más en los tiempos que corren, eso es para mencionar. Y el vídeo un poquito también hace referencia a eso, a nuestro entorno, a nuestra cultura y al comercio tradicional de la ciudad. Estamos muy orgullosos de poder contar con ellos. ¿El número de asociados, podemos ir a más? Siempre todo es susceptible de mejorar, y de hecho nosotros seguimos creciendo. Vamos ya por más de 120 comercios, comercio que se instala, comercio que se asocia, de los que no se acaban de instalar, seguimos captando clientes nuevos, comerciantes nuevos, porque entiendo que lo que ofrecemos les va gustando cada día más. Nosotros estás todo el día trabajando y trabajando,
y solo trabajas por el bien del comercio, no basas en otro esa labor que realizamos desde la cooperativa. Por lo tanto, se prevé un buen verano de nuevo, ¿no?, para el Centro Histórico Comercial Gandía. Confiamos en que sí. Yo, pues, estás en contacto con los comerciantes y, bueno, pues el input que nos están mandando es que se está trabajando bien, que estamos funcionando bastante bien, se han arrancado bien las rebajas y el verano es para eso, es para disfrutar. De hecho, hablas con muchos y dices, es que la temporada de verano para mí es la mejor. Y pues fíjate la hora que es, el día que es y la calle está pues llena de gente. Tenemos esa suerte que es que todo el mundo que viene a Gandía viene al centro histórico, viene a la calle mayor, viene a sus calles adyacentes, ¿sabes? O sea que en principio debemos estar muy contentos de lo que tenemos, ¿sabes?, y disfrutar de ello. Así da gusto trabajar y siempre con un buen equipo. Pedro Izquierdo, como presidente del Centro Histórico Comercial Gandía, gracias por esta visita, este paseo por el centro histórico, en concreto en la calle mayor, que es uno de las vías, de las muchas que tenemos en este pues inmejorable centro histórico de Gandía, que ya lo quisiera más de cuatro, ¿no? La verdad es que sí. Y al final te das cuenta que todo el mundo quiere lo que tenemos nosotros. Simplemente nosotros tenemos que darles a potenciarlo, de saber hacerlo y potenciarlo y darle visibilidad en todos los ámbitos que podamos. Perfecto. Muchas gracias a vosotros siempre por darnos la difusión que nos dais. Hasta la próxima. Hasta cuando queráis. Bueno, nosaltres volvemos a aprofitar, ya que estem así, porque así de darrere tenemos un altre de los espais que se han decorado a esos paraigües de colores para donar un poco de sombra y de vida al Centro Histórico Comercial Gandía. Nosaltres, amb aquesta xerradeta, posem el punt i final i no la última vegada que vindrem així al Centre Històric Comercial Gandia. Recorden que la campanya de rebaixes d'estiu acaba de començar. Com aquí que diria que me lo quitan de les mans, així, en el Centre Històric Comercial de Gandia. Fins la pròxima, Gassin. Gràcies per la seva atenció.